Els mitjans de comunicació són fonamentals per viure el fet de la violència com una cosa casual i sense importància o com un problema social que patim tots. I aquesta diferència la marca bàsicament els professionals de la informació, les dones i els homes que es dediquen i que són periodistes. Un dels principals problemes que ens trobem a l'hora de fer informació sobre violència de gènere és procurar no caure en l'efecte mimètic o en l'efecte crida que podien generar aquesta mena d'actes. Transcendir una miqueta el tractament d'una notícia de successos, perquè la majoria de les vegades la informació disponible és només les dades que fan referència al fet mateix i, per tant, hi ha una gran dificultat perquè no quedi una informació simplista o simplificada. Jo crec que el principal problema és trencar la barrera de silenci que hi ha amb la violència quotidiana, psicològica, social, econòmica que pateixen les dones. Els crims, evidentment, són molt visibles, però hi ha un altre tipus de violència que es fa invisible per la societat. Intentem que la informació que es fa sobre violència masclista plantegi el problema no en termes individuals, sinó com un problema social, cultural, en el que tota la societat està involucrada. No estem davant d'un succés, sinó que estem davant d'un atac als drets humans. El que intentem és donar la informació puntual del fet, procurar no posar ni adjectius ni establir un entorn amb declaracions de persones que no són expertes. No haver de dir la nacionalitat ni de l'agressor, presumpte agressor, ni tampoc de la víctima, perquè no aporta res. Aquest és un punt que intentem seguir molt i que prioritzem. La veritat és que la situació ha canviat molt en els últims anys, amb la col·laboració de les institucions, amb les campanyes institucionals, amb la llei integral contra la violència masclista. Ens permeten donar al tractament d'aquesta informació una dimensió que no és estrictament la del succés pur i dur que ha passat en un determinat moment, sinó contextualitzar-ho en termes polítics, judicials, etc. Jo crec que un dels exemples és les recomanacions pel tractament informatiu de la violència de gènere fet o promogut per l'Associació de Dones Periodistes i que després l'administració ha fet que aquestes recomanacions es desenvolupessin i arribessin a totes les redaccions. La conclusió principal és que les coses han millorat molt. Des de fa 6 anys, que són els que la DPC està controlant i fent periòdicament cada any un informe, tant a l'hora de titular com en el cas del llenguatge. Una cosa que és molt important ara és que les notícies comencen a tractar-se de forma en positiu, comencen a donar informacions en positiu, és a dir, com a dones han sortit de la violència, exemples de dones que ja ho han superat, que han refet la seva vida. Per a una redacció periodística, una autorregulació, un element de recomanacions sobre temes concrets són fonamentals perquè les redaccions som un petit caos. Jo crec que és molt important que els redactors interioritzin aquestes normes i que ja funcionin de forma automàtica. Jo crec que han sigut molt útils, el resultat es pot veure llegint cada dia els diaris. Hem de estar molt amatents, molt vigilants, de no caure en el groguisme en el tractament d'aquesta informació. El principal canvi en el tractament de la violència masclista va venir quan aquesta violència es va convertir precisament en una categoria, és a dir, la violència masclista. En aquell moment vam descobrir que existia aquest tipus de violència perquè va passar de l'esfera privada a l'esfera pública i va passar sobretot perquè les dones van començar a tenir veu en els mitjans de comunicació. S'ha anat assumint una clarificació, per mi important, del llenguatge. Hi va haver un temps en què no sabíem exactament què dir. Després es va començar a parlar de violència de gènere, quan és evident que hi ha un gènere que ataca l'altre. I en aquest sentit jo crec que el que més bé s'ha fet ha estat tot aquest procés de clarificació que ha desembocat en l'ús sense embuig d'una expressió com violència masclista que va a l'arrel del problema. Des dels mitjans de comunicació hauríem d'anar un punt més enllà, és a dir, no n'hi ha prou amb
combatre la violència de gènere, sinó que crec que s'ha de combatre totes les expressions de masclisme. Els maltractaments tenen moltes formes. T'he dit 1000 vegades que no et posis aquesta roba. Si no lo has vivido, no lo puedes imaginar. Hay días que pienso que todo puede cambiar. Campanyes imprescindibles. El seu paper és necessari per poder lluitar contra aquesta xacra, especialment en les generacions més joves. És important que les noies, especialment, sàpiguen que una coacció en un moment pot arribar a ser en el futur una agressió física. Potser ara anem cap a uns anys de no tanta campanya de conscienciació i potser una mica més incidir en l'educació, en la igualtat. La prevenció és importantíssima i els mitjans de comunicació, des d'aquest punt de vista, també podem jugar un paper molt important. Prevenció vol dir que les dones que estan en situació d'una amenaça en perill seriós vegin que hi ha sortides que poden denunciar, que hi ha institucions que les acolliran. Jo penso que la gran campanya a fer està en mans dels homes, que ells siguin els que realment rebutgin la violència dels seus col·legues. Et quedaràs sol. Nos duele a todos. Nos duele a todas. Si te quedas sin palabras, te quedarás sin nada. Siempre se puede volver a empezar. Que no te marque el miedo. Contra los malos tratos no estás sola. L'únic que es pot fer és callar!